Hola, soc Teresa Ciges i aquest és el meu canal de YouTube sobre comunicació política. Avui hem canviat d'aires i farem un vídeo diferent. Tots sabem el pes que estan guanyant les plataformes de continguts digitals pel que fa al consum audiovisual i no hem de desmereixer la influència que aquests tenen. A més, pel que fa als documentals, estan trencant el clàssic esquema de documental avorrit, no? I estan fent documentals molt àgils amb ritmes que atrauen molt a l'espectador. I he pensat que seria interessant dedicar el vídeo d'avui a documentals de Netflix sobre comunicació política. Tots són d'àmbit internacional, però ens donen claus, eines, ferramentes que ens poden servir en el nostre dia a dia. M'acompanyeu? Si us sembla bé, comencem per l'últim documental que s'ha estrenat, que és el de Michelle Obama. Crec que és molt interessant perquè, a banda d'explicar-nos la seva història, ens mostra també com ella participava a actes de campanya, a mítings. També ens explica com els ha canviat la seva vida, el fet de que el seu home sigui el president dels Estats Units, i també projecta el seu lideratge, no? Com omple estadis poliesportius de gent que vol escoltar-la. I una de les reflexions que més me va agradar és el fet de la imatge que projecta, no? Com de sobte se n'adona de que fins i tot les sabates que porta que comporten uns comentaris, per tant ha de fixar-se en tot, en tota la imatge. I am from the south side of Chicago. That tells you as much about me as you need to know. It was a typical working class community. As my mother would say, Michelle and Barack Obama aren't special. There are millions of Michelle and Barack Obamas all over the world. If we can open up a little bit more to each other and share our stories, that's what breaks down barriers. Wow. Ja que parlem dels Obama, altre documental superrecomanable és el de l'últim any de govern de Barack Obama. En este documental veiem com es passa de la teoria a la pràctica, com aquelles polítiques que es volen fer a vegades no es poden fer i com es comunica això també, no? Veiem la maquinària, com es posa a treballar la maquinària de la Casa Blanca en fer política. It zigs and zags. The trend lines ultimately will be in the direction of a less violent, more empathetic, more generous world. I still believe the most important office in any country is not president or prime minister. The most important title is citizen. L'oponent d'Obama, Mitt Romney, té un documental que també val molt la pena perquè ens mostra la campanya política des de dins. Ens ensenya com van fer els debats, com es preparen i com els viu el seu entorn, per exemple. També el paper de la família que moltes vegades no es veu, però és importantíssim pel fet de l'acompanyament. Crec que és un documental que ens dona moltes lliçons, també. How in the world do we find these things out on the day of the debate? He hates to disappoint. Are you going to iron on you, seriously? It's working. Ouch. This may not end well. A recent poll said that 43% of Americans are not even sure who you are. The flipping Mormon. How did you feel on the stage? I was dying. I would not want to do this again. It's too much. I have looked, by the way, at what happens to anybody in this country who loses as the nominee of their party. They become a loser for life, all right? I després d'Obama, com ja sabem tots, va venir en Trump. I hi ha un documental molt interessant sobre l'evolució d'en Trump, de com acaba sent president dels Estats Units. En aquest documental veiem una molt bona gestió de lideratge i en podem aprendre algunes coses. The President of the United States. Si volem saber un poc més sobre la figura d'en Trump, hem de veure el documental sobre Roger Stone, l'assessor polític d'en Trump que ha sigut condemnat per mala praxi. Roger Stone no sols ha estat assessor d'en Trump, també de Reagan, de Nixon i altres, i en aquest documental veiem les estratègies que ha dut a terme per guanyar i que no sempre han sigut molt netes. I'm an agent provocateur. Political strategist. Controversial as you can get. An incredible capacity for treachery. Win-at-all-cost mentality. When people think of Washington corruption, they think of Roger Stone.
Those who say I have no soul, those who say I have no principles, are losers. Those are bitter losers. We really pioneered negative campaign advertising. He created the modern sleazeball lobbyist. Si parlem de mala praxi, és inevitable parlar del Cambridge Analytica i veure el documental que parla d'esta empresa i de la mala praxi que feia. En el documental podem veure com a les eleccions d'en Trump o del Brexit, esta empresa va aprofitar les dades que podia agafar de les xarxes socials de forma il·legal i va jugar amb les emocions de la ciutadania per acabar influint en unes eleccions. The real game changer was Cambridge Analytica. They'd worked for the Trump campaign and for the Brexit campaign. They started using information warfare. Cambridge Analytica claimed to have 5,000 data points on every American voter. I started tracking down all these Cambridge Analytica ex-employees. We targeted those whose minds we thought we could change until they saw the world the way we wanted them to. I ara anem a Nova York amb un documental que volia ser una cosa i va acabar-se en una altra. Se tracta del documental de Weiner, un alcaldable a la ciutat de Nova York, i aquest documental volia ser un documental de campanya, no? que estiguera dins de la campanya i ens narrarà tot el que anava passant. Però clar, va haver un escàndol sexual, i al final el que anava a ser un documental sobre una campanya es va convertir en un documental sobre un escàndol sexual i ens ensenya com s'ha de gestionar la comunicació de crisi i com és d'important la comunicació interna i externa. Why do you think you deserve the second chance? I do want to answer. I'm giving you the answer. I thought you were thinking about it. I thought No, you were I'm trying talking to think. words. It's really apocalyptic right now. But at a certain point, you've got to say, look, I don't quit. I continuem a Nova York, però ara en el barri del Bronx, amb Alexandria Ocasio-Cortez. Este documental és superinteressant perquè ens explica com ella va ser candidata gràcies a un procés de selecció que semblava més un càsting que altra cosa. És molt interessant este procés. A més, ens mostra com van fer la campanya amb un porta a porta molt interessant i com van aconseguir implicar a tot el districte. He's going to tell me I'm small, that I'm young, that I'm inexperienced. My mom cleaned houses growing up. I never really saw myself going into politics. Americans aren't asking for a lot. They're just asking for politicians to help them get by. I can do this. I know you can. Ara anem al Brasil, on un documental al filo de la democràcia ens explica com s'ha passat de tenir un president tan popular com era Lula a tenir un president tan populista i de caires autoritaris com és Bolsonaro. A més, tracta de respondre a les preguntes de com s'ha polaritzat tant la societat. And Brazil rises as a major player on the world stage. The most popular politician on earth. Scandal, the greatest investigation in the country's history. Estou cada dia mais vivo perante a opinião pública. Per contra, si volem conèixer un personatge únic com Mujica i els seus últims dies a govern, no ens hem de perdre aquest documental. En ell veiem una forma més propera, més senzilla de governar y de comunicar. Los mejores dirigentes son aquellos que cuando se van dejan un conjunto de gente que los supera ampliamente. Todo el gobierno es lo más fiel que tengo de esa perra. Es curioso porque... Per últim, si volem saber més sobre els activismes i els joves i el poder mobilització de les xarxes socials, hem de veure el documental Joshua. Potser trobeu alguna similitud amb el 15M o fins i tot amb Greta Thunberg. És interessant. 各位市民大家好，召集人黃之鋒，而家就呼籲希望大家而家同我哋一齊。 Encourage normal, ordinary Hong Kong people to care about Hong Kong. 我哋有超過12萬人。
Sé que n'hi ha més documentals sobre polítics, com per exemple el d'en Silvio Berlusconi o uns altres, però parlen més de la vessant personal que no tant de la de comunicació política. Per això he destacat estos, me quedé amb estos, perquè crec que de cadascú d'ells podem extraure o aprendre alguna cosa interessant. I ja sabeu que sempre que arribem al final us faig una sèrie de recomanacions, però avui les recomanacions són que veieu tots els documentals que us he proposat, que us he comentat. A més, us proposaré 2 llibres perquè crec que complementen molt el tema que hem estat tractant. El primer és La política com a espectáculo de Javier Tarín, que crec que és interessant i dona un punt de vista diferent a tot això que estem veient. I el segon és La política de les sèries de televisió de Anna Tous, i això, aborden qüestions diferents però relacionades i crec que això que complementen molt bé el tema de les sèries. Estes són sobre sèries de Netflix, però ells ens aproximen a pel·lícules o sèries generals. I fins així el programa d'avui. En este programa ja sabeu, he volgut canviar un poc d'aires i de contingut també, perquè moltes vegades hem buscat a Google documentals de Netflix sobre comunicació política i no he trobat algunes mencions, però no una proposta ferma, o gent en Twitter que, oye, quins documentals sobre política? Doncs bé, esta proposta és per això, per a quan tinguem el cap de setmana, o ara que malauradament hem estat confinats, o a l'estiu, en vacances, que tenim temps per veure documentals o sèries o el que siga, doncs bé, esta proposta és per a que la puguem gaudir en els nostres moments d'oci i n'aprenen algunes coses mentrestant. Doncs això, que moltíssimes gràcies per arribar fins ací i que fins al proper programa. Adeu!